Ho hem comentat a l'inici, en les últimes setmanes hem rebut diferents males notícies pel que fa a la llengua. D'una banda, la davallada de l'ús social del català entre els joves i després també els mals resultats de comprensió lectora de l'informe PISA. Davant d'això que existeixin i des de fa tant de temps revistes com Cavall Fort es fa més necessari que mai. Avui volem parlar del sentit i la necessitat d'una revista com aquesta, de llengua, de lectura, i també dels reptes de les revistes infantils d'adaptar-se o sobreviure en un món cada cop més digital i amb més presses. Per això avui saludem a la Mònica Estruch, directora d'Edicions Cavall Fort, que edita les revistes Cavall Fort i El Tatano. Hola, Mònica, benvinguda. Moltes gràcies. Heu tancat l'any, d'alguna manera, ara comencem el 2024, però heu tancat el 2023 amb una de freda i una de calenta. D'una banda, amb el Premi Muriel Casals de Comunicació i després també amb la confirmació que Borriana cancel·lava la subscripció a la revista Cavall Fort a la seva biblioteca. Quina de les dues coses ha pesat més? Bé, una va ser abans que l'altra i per tant, hi ha durat més temps en el fons, que és la de Borriana, vull dir que se'n va parlar durant molt més temps i ha estat una cosa que s'ha anat com allargant en el temps. És veritat que, evidentment, l'altra no és que no queda ni col·lapsada, ni eclipsada, ni esborrada. Vull dir que és un reconeixement que potser també neix d'aquesta sensació d'injustícia i de perill de la llengua i que, per tant, les iniciatives, això que fa tants anys que treballem pels nanos i per la llengua, la fan més necessària que mai. Llavors, per una banda, això, Borriana va ser una galleda d'aigua freda, tot i que automàticament la reacció popular va ser també d'extrema al·lucinació de dir, ostres, ens arriben milers de missatges, però milers sense exagerar, a través de xarxes, a través de correu electrònic, trucades, moltes subscripcions que es donaven d'alta dient no volen donar-ne de baixa, doncs en donem d'alta. Per tant, realment també va ser un moment que va tenir una conseqüència bonica o si més no, d'escalf de solidaritat i de dir no esteu sols, la llengua no està sola, l'hem de cuidar entre tots, en el fons. I que es va traduir, per tant, també amb subscripcions, en aquest cas, eh? Sí. Automàticament, al mes de juliol, hi va haver una allau de gent que llavors es va subscriure a la revista. De fet, de moment només és un municipi, però no sé si us fa por que això pugui anar a més en llocs on governi l'extrema dreta. És probable que passi. També ha de ser que les biblioteques tinguessin subscripcions de revistes en català, que això tampoc no... Segur que no a tots els municipis n'hi ha. Però en tot cas, sí, jo crec que ha estat allò una ensenyada de poteta de dir a veure què passa si fem això. També han vist quina és la reacció de la gent i la manifestació que es va fer i que hi va haver un rebombori important i una reacció important i, per tant, si més no, imagino que faran les coses amb una mica més ben fetes, si ho podem dir així. Cavall Fort, de fet, es crea el 1961 i, per tant, òbviament, ha passat per diferents etapes, no? Des de l'inici marcada pel franquisme, després l'època de la normalització lingüística i després també internet i l'auge tecnològic, que també, evidentment, són diferents reptes. Tot i això, Cavall Fort, en realitat, es manté com una revista en paper que manté bastant l'essència gairebé des dels seus inicis, no? Quin creus que és el secret que fa possible això? Per una banda, justament aquest manteniment de l'essència. Jo crec que Cavall Fort ha anat canviant i s'ha anat adaptant a les criatures del moment, perquè són molt diferents les criatures de l'any 61 que les de l'any 80 que les actuals, i per tant, d'alguna manera, és evident que tant a nivell de continguts com del tipus de còmics que es publiquen, com la manera com es presenten, per tant, amb un disseny... Tot això s'ha d'anar actualitzant i s'ha d'anar renovant. Però jo crec que si et mires els Cavalls Forts de l'inici i els d'ara, sí que hi ha aquesta... Nosaltres en diem l'essència de Cavall Fort i és una cosa una mica difícil de descriure, però sí que hi ha uns valors, una mateixa manera de transmetre uns coneixements, un mateix sentit de l'humor que s'intenta mantenir i que és, en el fons, el que ens fa arribar a les criatures. És allò de dir, a veure, què ens presenten aquesta vegada, en aquest número, que hi haurà de nou, jo m'espero aquell còmic, jo m'espero aquell personatge, però saps que sempre hi haurà alguna cosa o altra que els agradarà. I, per tant, jo crec que aquest és un dels secrets. L'altre és aquest que comentaves, que realment és un tema gairebé patrimonial, de dir que es transmet de generació en generació, que hi ha molts avis
que la llegien quan ells eren petits i que ara tenen nets llegint-la. Per tant, que estem en una tercera generació dins d'una família i que s'han anat traspassant el número de subscripció. I això és bonic, això és molt bonic, perquè vol dir que, igual que quan algú, pel que sigui, s'ha de desfer de Cavalls Forts, no els llença el contenidor, els ofereix a la biblioteca, a l'escola, per xarxes. Vull dir que a vegades surten tuits de gent de dir hem de fer un trasllat, tenim els relligats de 30 anys, qui els vol? I surten milers de respostes, jo. Bueno, doncs això vol dir que és una cosa que la gent se la sent com a molt pròpia i molt seva, i té un encant especial. De fet, parlaves també de l'humor, no? D'aquest humor que caracteritza Cavall Fort i que, per tant, també fa connectar-hi als nens i nenes. I en alguna entrevista també t'he llegit que reivindiques justament la idea que els infants s'ho passen bé amb el Cavall Fort, no? De passar-s'ho bé, no només d'aprendre coses o de motivar-se per llegir. I justament també és una de les idees que defensava, o que defensa, la creadora del Titó, la Cristina Giménez, del Titó del Nou Super 3, en una entrevista que li vam fer fa uns mesos, doncs deia que el secret del Titó també era aquesta idea que els nens s'ho passin bé, no? Amb aquest personatge, que potser de vegades això ens fixem molt en resultats o tenim molt present que s'ha d'aconseguir que vulguin llegir o transmetre valors amb segons quins llibres infantils i no ens hem d'oblidar d'aquesta essència o d'aquesta clau. És gairebé més important, és a dir, quina serà la gràcia o l'am que farà que llegeixin, que trobin continguts evidentment interessants, evidentment rigorosos, vull dir que és que tot això ho donem gairebé per fet que ha de ser així, i aquesta és una part de l'essència de Cavall Fort, aquesta rigorositat i aquest tractar els nens, doncs això, no com a nens allò que no entenen les coses i que se'ls han de donar mastegadetes, no, doncs amb tot el respecte del món i sabent que els hem d'explicar les coses perquè no en tenen coneixements previs i per tant no podem donar per sabut, però això no vol dir que no els hi puguem parlar d'absolutament tot. I aquesta manera potser també de tractar-los com a persones això, que no només volen aprendre, sinó que han de trobar-hi diversió, han de trobar-hi humor, han de trobar-hi aquests ams o aquests filons per dir jo m'espero aquests articles perquè és que ja sé que hi trobaré alguna cosa divertida, o m'espero els jocs perquè són estones que m'ho passo molt i molt bé. I això val tant pel Cavall Fort com pel Tatano, pels més petits, que el que busquen no és aprendre. Vull dir que si tu a un nen li preguntes tu què esperes de la revista, no et dirà, ui, aprendre molts... No, això és escola, però m'ho vull passar bé, no? I vull poder-ho comentar amb els amics i mira, saps què he après? D'acord, però ho pots explicar això? Doncs saps què he après avui llegint? És màgic. Ho he pres al Cavall Fort. Ho he pres al Cavall Fort, exacte. De fet, sí que és veritat això, no? que hi ha com aquesta inquietud, no? pels resultats en comprensió lectora, això ja fa temps que es diu, però amb els últims resultats PISA, de l'informe PISA doncs es va fer encara més evident. També hi ha aquesta preocupació davant de l'auge de pantalles, no? de com pot fer, de com mantenir l'hàbit de la lectura amb nens ja una mica més grans davant d'un fenomen com aquest. No sé si es preocupa o heu detectat que ara es desconnectin, que en els últims anys els nens es desconnectin abans de Cavall Fort, si els deixa d'interessar més d'hora que anys enrere, per exemple. Sí, potser que els deixi d'interessar no és exactament com ho definiria, però sens dubte que des del moment en què passen a l'institut amb 12 anys i la gran majoria, per no dir tots, els alumnes tenen mòbil, evidentment se'ls obre un món que no coneixien abans. Bé, que el coneixien perquè sí, perquè tots els pares deixen en algun moment o altre accés a mòbils, a jocs, a pantalles, etc. Però no hi tenen un accés tan directe. I, per tant, això, evidentment que es nota, perquè en el fons això et trobes molts nanos que davant del... És que el que ofereix un mòbil o les possibilitats, el ventall digital, és tan immens que costa molt resistir, costa molt fer-hi front. Però alhora, bé, doncs també depèn de les famílies, segurament més que dels propis nanos que tenen menys consciència o menys voluntat en aquest sentit de dir què és el que els convé, però des de les famílies, a les escoles, etc., s'ha de vetllar perquè això, evidentment, sigui un ús adequat, més restringit, i llavors la parcel·la de temps que deixen lliure
seguim ocupant-lo, revistes, llibres, jocs, altres entreteniments, córrer, divertir-se amb els amics. No? Vull dir que això hi ha de seguir sent, perquè és l'essència de ser nen. Després els adults ja estan, per feina o pel que sigui, estan ja molt més habituats a treballar i a viure i conviure moltes hores al dia amb pantalles, però en el cas dels nanos no hauria de ser així. De fet, potser les revistes infantils poden ser com fins i tot una mena d'oasi, no? En un món de pantalles o de tants estímuls. Sí. I per tant, potser amb els més petits fins i tot no us fa por quedar-vos al marge, justament per aquest efecte, sinó perquè pot servir com per contrarrestar tot aquest soroll, no? Suposo, també. Sí, i en el fons, quan hem fet, ara al setembre vam fer, per exemple, un consell de redacció extraordinari perquè vam convidar a lectors que vinguessin a la redacció i vam fer un consell de redacció com el que fem cada mes, els que formem part del consell, doncs els adults amb ells i que ens expliquessin. Vam estar més de 3 hores parlant i volíem que ens expliquessin què els agradava de la revista, què no els agradava tant, què els interessava més, què no, quan la llegien, per què els servia, com alternaven el món digital amb les revistes. I deien, clar, és que la revista, si està allà damunt de la tauleta, allò davant del sofà, és que la pots agafar en molts moments. El mòbil, com que en general hi ha un horari o està més regulat, clar, quan te'l deixen no tens ulls per res més, però després la vida, que és tota la resta d'hores que passen fora de la connexió amb internet, doncs hi ha molts moments i llavors l'avantatge, vull dir que evidentment tothom també hi té un llibre i fa la mateixa funció, però la gràcia d'una revista i d'un magazín, en aquest cas com Cavallfort o com és el Tatano, és que la pots agafar i si tens mitja horeta et llegeixes un article més llarg, però si tens 10 minuts et dona per llegir les 4 pàgines dels barrufets que surten, o si tens allò una esgarrapada perquè et criden a sopar, et llegeixes la contra. No? Vull dir que té píndoles més llargues, més curtes, més variades, més denses, més àgils, menys àgils, i per tant és de molt bon fer. Llavors això és un avantatge, realment, és un avantatge. I a l'hora de triar temes, no? Justament, ara comentaves que heu fet aquest consell de redacció i també em sembla que era l'octubre que dedicàveu el tema central a parlar d'intel·ligència artificial, no? És a dir, com ho feu per triar els temes? Esteu també pendents del que els interessa als infants o justament una mica el que dèiem abans, no? Com fer-los arribar segons quines qüestions d'actualitat per fer-los-les entendre? Una i altra. És a dir, per una banda, ho diem ja a la segona pàgina de cada revista, que estem oberts i que som tot orelles, diguem, perquè ens expliquin què els interessa, de què voldríem que parléssim, etc. I això hi ha molts nanos que ens fan arribar correus electrònics o que d'alguna manera o altra ens fan arribar quins interessos tenen, de què els agradaria que parléssim. Ara bé, també hi ha, evidentment, propostes externes i propostes internes de dins la redacció mateix, de coses que creiem que evidentment que els poden interessar, però que també convé que d'alguna manera siguem altaveu d'alguns temes que si no els llegeixen en una revista com Cavallfort, doncs difícilment hi tindran accés. I també és important que, no només això, per formar-se i per desenvolupar aquest esperit crític que també defensem, han de poder sentir opinions, llegir coses diverses, de les quals, evidentment, no direm has de pensar així, però sí de dir et servim el tema així i a partir d'aquí treu-ne conclusions, parlen a casa, parlen amb els amics, comenteu, opina i torna'ns preguntes o respostes, etc. Per tant, sí, és interessant que hi hagi, per una banda, aquest diàleg amb els lectors i per l'altra una varietat de temes que toquin temes més socials, temes més de medi ambient, temes més personals. Creiem que són això, temes que d'alguna manera en els nanos els interpel·len. I en relació a la llengua, com us ho plantegeu? És a dir, quin model us pareu a pensar o teniu molt clar el model de llengua que voleu defensar? En el fons, el model de llengua segur que ha anat canviant una mica amb el temps, però
l'Albert Jané, que va ser, diguem, qui va marcar i qui va dissenyar el model de llengua de Cavallfort en els inicis, diguem que va fer una cosa tan ben pensada i en el fons tan, no et diré tan fàcil d'aplicar, però de tant sentit comú, que realment s'ha anat mantenint, i la Mercè amb això tenia claríssim que seguia les mateixes directrius, i en el fons jo estic seguint també bastant aquesta mateixa idea de dir, bé, ha de ser un català normatiu, correcte, tan genuí com sigui possible, de tenir en compte, això més ja no tant a nivell de llengua, però sí a nivell de temàtica, però saber que ens estan llegint nens de les illes, nens de la Catalunya Nord, no? Vull dir que no ens centrem només en els nostres lectors. Evidentment, a Barcelona hi ha un nucli molt important, però perquè és on hi ha el nucli major de residents. Però, en tot cas, això, tenir sempre al cap que se'ns llegeix arreu del domini lingüístic, a banda que també se'ns llegeix, evidentment, fora dels països catalans, perquè estem enviant més de 1.000 subscripcions arreu del món de catalans que viuen fora i que agraeixen o que tenen una manera de seguir vinculats a la llengua a través de les dues revistes. Per tant, és tenir una mica això, tot aquest univers al cap i llavors intentar defensar, és a dir, el que no farem és dir, com que el jovent d'ara parla com parla, diguem, aquest català que parlen ara, ens adaptem, no? Diguem, jo crec que la nostra funció no és quedar antiquats i quedar amb una cosa, no?, com molt marcada, però sí un català correcte i que flueixi tant com pugui. I ja per acabar, hem comentat al principi que al desembre us van lliurar el Premi Muriel Casals de Comunicació. També heu rebut molt de suport aquest any arran d'aquesta retirada de la subscripció borriana, però no sé si creieu que se us valora prou o que potser per ser una revista que tracta, o sigui, que s'adreça a infants, es menysté una mica. Hi ha un tema que és que en general la literatura infantil i juvenil, i per tant tot el que pivota al voltant dels continguts que es fan per infants, de sempre ha estat una mica relegada a una segona posició. Jo crec que de mica en mica han sortit moltes veus crítiques i moltes veus reivindicatives, i evidentment som una d'elles, de dir, escolta, escriure per nens no és tan fàcil com algú es pot pensar. Dirigir-se a nens i fer revistes o llibres interessants i que els nens no els caiguin dels dits no és fàcil. Per tant, té el mateix mèrit que fer una revista per adults o que fer un llibre per adults. Per tant, jo crec que de mica en mica anem superant aquesta idea que la literatura infantil i juvenil és de segona. Evidentment, queda molta feina per fer, però una mica la roda està girant per dir, per reivindiquem-nos. Llavors, evidentment, un premi sempre visibilitza, i llavors no és només que visibilitzem una trajectòria, que també, que una revista de 62 anys ja és per donar-li un premi que hagi sobreviscut a tot el que ha sobreviscut. Però, clar, també és el moment actual de dir, doncs, estem fent un producte, creiem que ben fet, o en tot cas amb la màxima qualitat de què som capaços, dirigit a un públic que es mereix això i més. Doncs moltes gràcies i per molts anys també. Gràcies per passar avui per l'Observatori. Mònica Estruch, directora del Cavallfort. Moltes gràcies a vosaltres.